Només una cosa, ha hagut un poc de tema pot ser barrejat perquè jo vaig a presentar Revisalut, que és la xarxa de biblioteques virtuals de salut, i els premis són de la Biblioteca Virtual del Sistema Sanitari Públic d'Andalusia, que dirigís des de fa 11 anys, quan la crearem en 2006, per tant, sí, 11 anys. Revisalut, veurem que és massa jove per a tindre cap premi, però esperem que en algun moment també els tinga. Efectivament, la setmana passada estiguem en les segones jornades de biblioteques i salut, i un company meu, el director de la Biblioteca Virtual de Salut de les Illes Balears, va fer la presentació allí de Revisalut. És curiosa una cosa, per tant, alguns esteu repetint curs, eh? Ja l'heu sentit allí i esteu repetint. La cosa curiosa és que, tot i que jo ara li he agafat algunes diapositives, la prepararem per separat cada un dels dos la comunicació, i siga perquè la història de Revisalut és curta o perquè estem molt compenetrats, perquè treballem molt, hem coincidit absolutament en tot, incluït l'ordre. És dir que jo, el que he pogut aprofitar-me d'allò que ell ho ha fet millor que jo, doncs li ho he ficat. Recordareu, ell va començar, però és que jo també ho tenia, així, encara que està en aquests colors que fiquen molt baixets, però si sóc capaç de ficar-vos ahí, que ficar cocoordinadora, no és ni cap errada, de fet, des d'entons hem diem cocos perquè som dos coordinadors, el Virgili Páez, que va presentar la setmana passada, i jo, per això som coco, no n'hi ha ninguna errada. Utilitzaré, no he volgut traduir perquè això és el que fica en la pàgina web de la xarxa de Revisalut, i molt brevement us diré, fixeu-vos que la tenim constituïda des de 2013, però és una xarxa de biblioteques virtuals de salut d'àmbit autonòmic, i això és important. Sempre serem poquets, per tant, però això és l'àmbit en el que nosaltres ens manegem, i el que volem bàsicament és col·laborar, i això és el que estem fent. Això ho podeu llegir perfectament. Dins de dos temes són els que jo ressaltaria: la col·laboració entre les comunitats autònomes a través de les biblioteques virtuals que tenim creades, i ser un interlocutor vàlid a nivell nacional o a nivell internacional de cara a quan algú vulgui dir-nos o nosaltres puguem dir-nos les coses. La història de Revisalut està lligada, tot i que n'hi ha intents previos, però està lligada a l'Escola de Salut Pública, que tots els anys s'organitza en Maó, en un lloc, ja veu, això és de pura enveja, és dir, i ens reunim tots els anys allí. Té la història guapa, no sé si algú ha tingut ocasió d'anar, però és un llaçaret, l'únic que queda en Espanya, molt bo. Esta és la barca en la que hem d'anar a treballar durament quan anem, i ja des de la barca ja anem passant, intentant treballar molt, molt compenetrats. Allí es reuneixen la gent de salut pública, i en 2008 ens van dir, jo com he dit estic en el Departament de Salut Pública de la Universitat d'Alacant, i un dels catedràtics d'allí, que era el director de les escoles, diu: oi, Verònica, que no voldríeu vindre, ja estan ja en Sevilla, no voldríeu vindre allí perquè volem obrir-ho, que no siga sols gent de preventivista, salubrista, que volem altres. Ai, doncs mira, està bé, perquè nosaltres anem buscant sempre per on reunir-nos, i allà anem. El tema de l'apertura ha quedat en que estem tots els de salut pública i nosaltres, que com va dir uno quan ens va veure el primer any, va dir: aquests bibliotecaris també es reuniu. És dir, doncs, bé, allí estem. Aquest és l'anunci del pròxim que anem a fer aquest any, però si tenim que anar una miqueta abans, jo és el que puc documentar des de 2006, que és quan jo dirigis la biblioteca Monte, dirigis la Biblioteca Virtual del Sistema Sanitari Públic d'Andalusia.
Prèviament sí que n'hi ha reunions entre els responsables o, en fi, des de 2003 que es comencen a fer-se les biblioteques virtuals de les comunitats autònomes, i d'alguna forma sí que cristal·litza molt en 2006, just en la presentació de la Biblioteca Virtual del Sistema Sanitari Públic d'Andalusia, on és la foto en la que estem, coneixereu alguns, perquè estem igual, bueno, ara estem prou millor, no, Pilar, que estem estupendament, no? Però això és una de les coses que ja va marcar un poc de l'inici d'aquesta xarxa. Això que ho veureu molt malament està en el repositori institucional de salut d'Andalusia, de la Biblioteca Virtual, si teniu interès ho podeu veure, però és un pòster que sí que va marcar ja un antes i un després. És un pòster d'un projecte nacional que ens encarregaren el Ministeri de Sanitat per a l'estudi de la viabilitat per a la creació de la Biblioteca Virtual del Sistema Nacional de Salut. És molt bonic, a mi m'agrada molt, perquè treballarem les 17 comunitats autònomes en conjunt, conforme dia Lluís, sumant, ningú mirava què perdia, tots veiem que tenien que guanyar, i va estar també un punt d'inflexió en el desenvolupament de les biblioteques virtuals de salut de les comunitats autònomes. Hi ha comunitats que no ho tenien, a partir d'ahir, això va ser en 2009, ho fan més, i altres, bueno, pues han quedat en el que n'hi ha. A dia d'avui tenim més o menys tots. El canvi de la titularitat del CAP, del ministre en aquest cas, de salut, va suposar també aparcar aquest projecte, perquè no les successives, perquè n'eren tres dones després i després un home, ja no sé per on anem, pues no troben que siga interessant això de les biblioteques, ja sabeu. No ho vaig a contar-vos res, ja es va quedar. Esta és una de les fotos en la seu nostra en Sevilla, però són, bueno, gent de totes les comunitats, apretaets, ja esteu veient, però estem treballant i molt per lo menos fer això. Si voleu la conclusió, vos la puc dir, si és viable, si es pot fer i si que ho pague el Ministeri. Bàsicament és el que van dir. L'altra cosa és que no ha d'estar en Madrid, també van dir. Van dir que devia estar en Sevilla perquè anàvem, teníem servidors, nosaltres tenim servidors, els manegem nosaltres i ho teníem solucionat. Disculpeu l'idioma, però sí, com som molt internacionals, no crec que tinguem que anar canviant les diapositives que han estat utilitzats en la presentació justament d'aquest projecte a nivell internacional. I només una anècdota, és dir, per motius, la setmana passada del que n'hi havia una sèrie de gent, de metges importants, de Harvard, de tot això, i quan preguntaven a què ens dedicàvem i li contem el que anàvem fent, i el neuròleg aquest de Harvard diu: què en veig, això és el que necessitem nosaltres. Dic, és important perquè està bé que traguem pit de coses que estem fent així. I tant que heu xerrat, i molt ben xerrat, de la companyera de companya de Finlàndia que va vindre, no puc deixar de dir que nosaltres en març vam rebre una visita, per una setmana va vindre a treballar amb nosaltres una companya també de Finlàndia, és curiós perquè és de lo mateix i per això vos ho vull compartir, per a veure el model que estàvem fent així, en biblioteques virtuals en aquest cas, i va conèixer la xarxa Revisalut i tot això, se ho han dut a Finlàndia, i la setmana passada, estant així, em va comunicar que ho tenen aprovat i que van a fer exactament el mateix en una xarxa dels 10 hospitals centrals de Finlàndia en la biblioteca virtual en aquest moment. Crec que algo que m'he portat i que estem fent, pues està bé. Per què vos poso això? Perquè la base que vos estic dient de Revisalut són aquestes biblioteques virtuals, d'acord? Són biblioteques, és a dir, no estem xerrant de biblioteques d'hospitals, estem xerrant de la biblioteca virtual de cada sistema sanitari. De fet, els noms solem tindre'ls així. Biblioteca Virtual del Sistema Sanitari Públic d'Andalusia, i la setmana passada es va anunciar ja la Biblioteca Virtual del Sistema Sanitari Públic de Catalunya, com sabeu. Així és que, així anem, però està la de Galícia, en fi, altres. Vos dia que ens veiem allí en Mahon, això és tot en veig que estic dient-vos, però en aquesta pàgina, en Revisalut, podeu veure el primer
en contra, que ell li fica de signar aposta perquè tenim moltes fotos i jo crec que això és interessant que pugueu anar en 2008, i aquestes són les fotos, direu, ningú ha treballat, n'he ficat una, perquè vegeu que sí que treballem, però aposta he volgut dir perquè sóc de les que pense que treballant rient-se i en companys i en amics és molt millor i no tenim que tindre ningú empatx en dir que ens ho passem bé treballant i ja està, i el que siga seriós perquè és de per si, doncs que sigui. Però bueno, ahí estem. Bé, quines són les biblioteques que composen Revisalut? Perquè no estem tot, tot i que esperem arribar algun dia. Va per ordre alfabètic, sempre ho fem així, a invers o no. Ahí estem, vos he posat la pàgina web de cada una de les biblioteques virtuals. Ahí està Andalusia, i a les banderetes perquè no hi va alfabètic, per tant, esta serà Aragó, i a nivell C. Ahí està Balears, ahí està Canàries, Cantàbria, tenen que ajudar-me, Catalunya, Múrcia, que hermosa eres, Múrcia, Navarra i la Comunitat Valenciana. Són les 9 comunitats que formen part de Revisalut. Això significa un 60% de la població espanyola, la que està atesa, perquè les biblioteques virtuals atenen, per suposat, els professionals sanitaris, però també tenen la vessant de la ciutadania, un 59% del Sistema Nacional de Salut i un 53% de les comunitats autònomes. Per tant, crec que tenim A i B. També esta és la pàgina de seguim alfabètic, no és perquè sigui Andalusia, però bueno, també estic parlant jo, si entreu en Revisalut podeu veure ahir una explicació de cada una de les comunitats, de les biblioteques de les comunitats, i també les notícies nostres, és a dir, estan absolutament, clarament són virtuals i estem absolutament lligats en la biblioteca, en este cas d'Andalusia, i van eixint les coses que Andalusia va ficant o qualsevol altra que la tenim. Com treballem? Molt ràpidament. Treballem en una coordinació que fins ara la du Andalusia i Illes Balears, i que per higiene i perquè volem canviarà en setembre pròxim, en el pròxim encontre, i entrarà una altra comunitat. I mantindrem una d'elles i entrarà una altra, fixe. Tenim uns grups de treball, que és el de qualitat, que el du el coordina Navarra, el club de compres, que el coordina Andalusia, el de web i difusió, que el coordina les Illes Balears, el de repositori, que el coordina Catalunya, i el catàleg, que el coordina Múrcia. Múrcia és molt sensible, n'hi ha que ficar regió de Múrcia, i a vegades Navarra també n'hi ha que ficar comunitat foral de Navarra, i tot això ho tenim molt en compte. I ja vos dic que aquesta assemblea la fem en l'Escola de Salut Pública, sense ànim de figureo o de postureo. Ahí teniu les fotos dels responsables i directors de les biblioteques virtuals de cada una de les comunitats que formen part. Què és el que hem fet ja? Hem treballat en aprovar uns indicadors de qualitat per a biblioteques virtuals de salut, que no hi ha. Els tenim ja, com esteu veient, d'una manera, d'alguna forma ja prou avançats. L'avantatge que tenim és que treballem en plan benchmarking totalment, és a dir, una de les coses és que és absolutament, tenim dos principis. El primer és el de la transparència total, i ho diem allí, per això són encontres tancats, treballem nosaltres i ho diem així. I el segon és el de que ningú fa res malament, cada un ha fet el que ha pogut. I la resta de coses anem fent-les ahir. Per tant, no tenim cap vergonya en dir què hem fet i què no hem fet. Així que aquests estàndards, que segurament, quan isquen, seran molt poquets, però estaran ja testejats també, i esperem que ens servisquen a nosaltres i a altres, perquè han tingut interès. Ja veieu, ahir sí, estem treballant, ja és un grup més xicotet perquè són les comunitats que estem. Aquesta és en la Biblioteca Virtual de les Illes Balears. Els indicadors s'han presentat en el congrés nostre de la European Association for Health Information and Libraries, que és com es diu la societat, n'hi ha dos en Espanya, en el món, l'American Library Association, i aquesta que és la europea. El congrés el farem en Sevilla l'any passat, justet fa un any, i ahir presentarem els indicadors dins del tema
de la cooperació interbibliotecària amb molt d'interès per banda de les altres comunitats. Tinc que dir que és un congrés europeu internacional. N'hi ha bibliotecaris de salut de tots els continents, incluïts Oceania, que està molt lluny, o Àfrica, per dir, és per suposat Amèrica i Europa, que vos he de dir. L'altra cosa que hem fet i de la que estem molt contents és acords amb proveïdors. I, de fet, hem negociat, mos ha dut el nostre, però hem negociat en EBSCO, en aquest cas, l'accedir a una eina POC, que sabeu que és Point of Care, que és Dynamed Plus, seria, si voleu, d'estes de síntesi, seria un poquet la traducció. És una eina que contesta a les preguntes clíniques al metge en aquest moment, independentment d'on estiga, molt, molt bona per a ells. I el que hem negociat és un any d'accés gratis a tots els nostres professionals de les 9 comunitats autònomes, i ho hem aconseguit, és a dir, el tenim en 2017, estem accedint gratuïtament tots i uns preus molt favorables, i a banda dels preus, condicions, que per a nosaltres és important també en salut, molt favorables per a les 9 comunitats, cas de que ens interessa contratar-lo en 2018. I cada comunitat farà el que tinga que fer. No estem obligats, en negociat no vol dir això que anem a contratar les 9, ho contratarà qui vulgui, si és que vol, si és interessant, i també en les condicions que cada comunitat marqui, per suposat. Val? Crec que és un hito que és important, que l'hem aconseguit i que vos tinc que dir, jo que duc aquest grup, que venen, ara estan tots els proveïdors contínuament oferint-me tal. Ja ningú es planteja que ens oferisquen res de trial per 3 mesos. El trial nosaltres són 12 mesos, perquè ficar qualsevol d'aquestes eines a l'abast de tots els nostres usuaris, que és virtual, i significa això, un accés remot, ens costa tant que no ens compensa l'esforç que hem de fer per a 3 mesos. Per tant, són 12 mesos i van entrant, nacionals i internacionals, van entrant. En Andalusia ho tenim nosaltres des de sempre. Revisalut també ha estat com a partner en l'organització del congrés. Hem estat també en les segons jornades perquè formàvem part com a Revisalut també del comitè científic, i ahí teniu les quintes jornades que ja ahí teniu l'encontre que està tancat, per això està més això de les pròximes que anem a fer. Estic acabant ja, he dit que anava a ser curteta, no vull que les coronàries de la moderadora vagin pitjor del que tenim, i en esta foto, que és de la tesis de la companya d'Aragó, de Montserrat Salas, que es titula Les biblioteques virtuals en ciències de la salut en Espanya, anàlisi i proposta d'una red nacional de biblioteques virtuals en ciències de la salut, que la va defendre en 2016 i va tindre l'honor d'estar en el seu tribunal, i marca el nivell d'accés segons la metodologia que ja ha utilitzat per a avaluar com estan les comunitats autònomes en el tema de salut, des del nivell 1, que vol dir que tots els professionals sanitaris estan accedint a la informació que necessiten, al nivell 4, que vol dir que no estan accedint. Val? Ahí està, i això és la mateixa que vaig ficar en un altre tema la setmana passada, perquè Catalunya ja vol passar al nivell 1 ràpid, i ahí passarà. Per què m'importa? Importa perquè és una situació, és una foto de realment de lo que passa ara mateix en Espanya. Com esteu veient, no obedeix a ninguna altra raó que no siga, en la meva opinió, la voluntat política de que es creen i de que estiguen les biblioteques. No podem dir que siguen regions més riques, més pobres, no podem dir res d'això, és un tema de voluntat, per una banda dels gestors, que és l'eufemisme que jo utilitzo per a dir els polítics, i per una altra banda dels professionals de les biblioteques de salut que vulguin col·laborar i fer. Eixa és la meva conclusió, no la de Montse, que és la bona i tal. I la segona cosa és que són les primeres dades que tenim, per tant, ja publicar i valorades. Esta és la diapositiva última que vos pose, és la de Virgili. El missatge que volen dir és que Revisalut és una xarxa única i és
la millor i la pitjor xarxa de biblioteques virtuals de salut que hi ha, perquè no en tenim una altra i esta és la que tenim. Hem recuperat el temps i a la vostra disposició si voleu fer qualsevol projecte.